rato, estàvem sols a la galeria i ha entrat una parella que pintaven. I li han fet una pregunta i els diu, escolta, com pinta el vidre vostè? Com fa aquest vidre, no? I la seva resposta m'ha fet molta gràcia, que diu, no pintis el vidre, pinta el que té darrere, no? Clar, i aquella gent s'han quedat una mica parats, m'ho han dit, ostres. I se n'han anat al final donant voltes amb el tema, com s'interpreta això, no? És veritat, no? Vull dir que és una resposta realment de professional i d'un home, entre altres coses, té una càtedra de dibuix. Per tant, a part de ser artista, darrere hi ha tot un bagatge i una formació impressionant. Bé, comentar-lo d'en Rafael, se m'ha ocorregut una anècdota i he pensat que tots hem vist una vegada una sortida de sol, no? I quan surt el sol ens quedem una mica aturats. En aquell moment no saps què passa. Un moment així estrany, màgic, neix la llum, és un moment una mica especial, no? I allò dura el temps que dura perquè el sol es va aixecant i llavors es torna una llum que ja és coneguda per tothom i en aquell moment perd interès i perd tota la il·lusió. Doncs el que intenten d'alguna manera els artistes és estirar, captivar la llum en un moment determinat. És que és aquest mateix espai de temps que triga la sortida de sol i que ens atura tots i no sabem per què, doncs aquest exercici ho fan permanentment, no? Tots van a caçar la llum d'una manera o una altra. Alguns la potencien en pintura, en color, en transparències, amb diferents tècniques, però l'objectiu seu és atrapar la llum dintre de la pintura, no? Rafael té la seva trajectòria, hi ha un element comú que és curiós, però s'ha repetit al llarg dels anys, que ell se situa dintre d'una caixa fosca, com si tanquéssim un espai totalment fosc i a partir d'aquí il·lumina, crea la seva composició, crea el bloc amb la seva llum que creu adequada i cada pinzellada és com si ens intentés atrapar una mica més de llum, intentés projectar-la dintre del seu quadre. I llavors és una competència de pinzellades que van donant aquesta harmonia de llum que evoluciona i fa aquest degradat cap al color punta, al màxim, el blanc o el clar, el que ell vol donar en aquell moment. Però no deixa d'haver-hi aquesta intenció de fons d'anar atrapant la llum a dintre d'una caixa fosca, no? Això és curiós, no? És curiós i de vegades fins i tot et pots posar davant d'un quadre d'ells i fer-te una petita reflexió i dir quina profunditat té aquest quadre. I veuràs que alguns quadres tenen una profunditat, pots dir 20, 30, 40 centímetres, alguns quadres te pots atrevir i pots dir no, aquí hi ha 1 metre i pico, és a dir, pots posar mesura quasi bé de la profunditat que ell logra a través de la tècnica d'anar jugant així amb la llum. Això ho comentàvem també un moment amb ell i em deia, a mi el que m'interessa eren els espais buits. Sabeu que l'altra exposició que teníem un artista que també valorava la força d'un espai buit, no? I ell exactament igual, vull dir que és tota una composició buscant aquella atmosfera que té al seu costat, dominant aquell espai buit que té al seu entorn. I amb aquest exercici és el que es va construint la seva obra. Cada pinzellada intentar atrapar una mica que es converteixi en una atrapa-llum, clar, i estirar-lo allà. Veureu que hi ha pinzellades atrevides, pinzellades sense cap concessió fer-ho maco. Són pinzellades de tècnica, no són pinzellades d'estètica. Veureu pinzellades creuades, X per aquí, coses en els fons que quan t'apropes en el quadre arriben a ser hasta agressius. Vull dir, ostres, això. Et desplaces i veus que tot allò té un perquè, té un sentit i té una harmonia. Aquesta tècnica que porta molts anys treballant-la, la domina perfectament. El que passa és que es permet, i s'ho pot permetre, la llibertat de construir per destruir, no? Expliquem una miqueta, no? Vull dir, deixar-se estar de fer-lo maco per fer-lo maco i atrevir-se a creuar pinzellades de blancs i a trobar pinzellades de grisos per allà dintre sense cap contemplació. Llavors tu t'apropes i dius, ostres, en aquell collage hi ha un collage allà mateix que hi ha trossos enganxats que t'hi apropes i dius, ui, que li vas donant la distància a la peça i veus que allò arriba un punt que tot s'harmonitza, no? Aquest és el valor de la tècnica, no? Això és el valor d'un home que ha desenvolupat al llarg de molts anys tot aquest ofici i el porta perfectament dominat i controlat. 2 tipus d'obres a ressaltar a l'exposició. La primera és la pintura que veiem sobre tela i aquí l'altra el dibuix o aquarel·la o no sé què dir-li, no? Una mescla. En aquestes aquí és interessant veure el primer traç, és a dir, aquí hi ha la nota de la pintura del bloc, d'agafar el que feien els artistes abans, d'agafar un tema i dibuixar-lo. Veureu que hi ha personatges d'aquests d'aquí que estan... És a dir, que moltes pinzellades
que és un cop de pinzell, és dibuix, és pinzell, és dibuix, és color, és llum, és forma, i controla perfectament la figura. És a dir, és capaç d'agafar un model d'aquests d'aquí i saber-li donar perfectament el gesto que té en aquell moment. Això és molt difícil de fer, és a dir, que amb un cop de pinzell arribis a dominar una posició de cos d'aquesta manera és estar a l'abast de poc. Aquí són aquelles obres que els artistes es despullen una miqueta, no ensenyen realment el que són i el que saben fer. I l'espontaneïtat que tenen és el que marca el seu nivell tècnic. Per tant, també disfruteu aquestes petites peces que hi ha alguns cops de pinzell o algun traç de dibuix que són verdaderament genials. Aquí hi ha aquest ofici que comentàvem d'ell, aquests anys. Hi ha un llibre que documenta la seva obra aquí sobre, es pot veure també la seva trajectòria, veureu peces de les èpoques menys, ara potser està en una època que ja destila, és a dir, es queda pels valors essencials i li importa més el resultat de l'obra potser que aquella estètica de fer-lo maco que ho comentàvem abans, i es queda amb el que creu que s'ha de fer. Però aquí veureu les èpoques que fins i tot ho feia maco, que extraordinari, per tant el dibuix és una cosa que domina perfectament. Podeu experimentar també en aquest quadre d'aquí dels llibres les distàncies que comentaven, entrar dintre dels espais foscos i donar la profunditat visual a l'obra. Allò que dèiem, quina profunditat té un quadre? 20 centímetres, 30, 40? Aquest exercici que ell fa i que l'obra, que l'espectador li arribi al que realment ell vol donar. Aquesta sensació d'un espai petit, un espai més gran o un espai circulant entorn d'un tema. Exposició interessant des d'aquest punt de vista, com sempre, agradarà més, agradarà menys, però descobriu-hi aquests valors que dèiem, descobriu-hi l'ofici, descobriu l'obra d'un gran professional i aquests petits gestos que fan que cada artista sigui absolutament singular i que no es pugui repetir un mai a l'altre. Aquesta màgia que té la creativitat i l'art els fa únics i quan arriben amb aquestes experiències és un plaer continuar disfrutant de gent amb aquest nivell com el Rafael Català. Per tant, Rafael, jo poca cosa més.